i mostrar l'impacte... Josep Torres i Bages, bisbe de Vic entre 1899 i 1916 i escriptor, es va posicionar davant dels reptes religiosos, socials i polítics de la seva època des d'un catalanisme moderat. Per fer més universal i accessible la seva figura i a través d'una col·laboració entre la Universitat Internacional de Catalunya i el Patronat d'Estudis Osonencs s'ha creat un repositori virtual. El projecte, que ha obtingut finançament de la xarxa Vives a través dels ajuts Creu Casa Siscart, l'han liderat Marta Crispí i Abel Miró, professors de la Facultat d'Humanitats de la Universitat. La plataforma digital permet consultar tota l'obra de Torres i Bages i també la bibliografia que existeix sobre ell. Fer un índex exhaustiu de totes les publicacions que s'han fet sobre el bisbe Torres i Bages i en els casos que estiguessin penjades a internet les hem enllaçat i en alguns casos fins i tot les hem penjat, és a dir, aquelles publicacions que no tenien drets d'autor doncs es poden descarregar directament a la pàgina web, juntament amb tota l'obra completa de Torres i Bages. És a dir, els 10 volums de l'edició d'obres completes de l'Abadia de Montserrat, més els 5 d'epistolari, més els 2 de la biografia de Fortià Solà. El repositori, que es va presentar divendres en un acte a l'Escrivania de la Catedral de Vic, també compta amb 2 propostes de caire més didàctic, una ruta per edificis de Vic significatius per la relació amb Torres i Bages i 2 materials pensats per apropar la seva figura a alumnes de secundària. Que reuneix 11 edificis, construccions de gran valor històric i artístic. Expliquem breument aquests edificis, però també expliquem la relació que van mantenir amb Torres i Bages. I això ens ha permès d'alguna manera recuperar alguns espais que potser no es recordava aquesta relació, per exemple les Germanetes dels Pobres. L'edifici l'impulsa en gran mesura també Torres i Bages. I la segona part és l'elaboració de 2 situacions d'aprenentatge, de tal manera que a les escoles estudiants de tercer i quart d'ESO puguin conèixer la figura de Torres i Bages i relacionar-la amb el context històric. La presentació del repositori va comptar amb una conferència de Miquel Bordes, professor de la Universitat Complutense de Madrid i expert en Torres i Bages.